Som a la finca Costa Freda, una finca que forma part dels Horts de Càritas de Manresa i que han obert les portes a tots els veïns de la capital del Bages. Aquests horts formen part d'un projecte coordinat per Càritas i també per l'associació L'Era i que tenen com a objectiu que mitjançant l'agricultura aquelles persones més vulnerables puguin establir una comunitat i es puguin inserir en el món laboral. Persones com el Magdi, que va arribar en aquest cas a Manresa fa 2 anys, sense tenir-hi família, ni tampoc amics, ni coneguts. Venir a l'hort li serveix per conèixer gent que acaben sent... Una família com una família, ¿sabes? Perquè la terra és una... la terra és la nostra mare. I a les 2 setmanes hi ha una germanor notòria aquí amb l'hort. I això gràcies a l'hort i a l'agricultura. El que és l'agricultura, el contacte amb la terra, genera vincle de benestar, val? Perquè és una miqueta, com dic, que la terra no et jutja ni t'emet judicis, per tant et fa sentir l'estima de pertinença aquí on ets i com de desconnexió, no? En l'espai de temps que estàs aquí, de tots aquests problemes que pots tenir constantment donant voltes, no? D'aquesta manera, el que podria ser un hort convencional es converteix en un hort amb un valor afegit, el que des de l'associació L'Era en diuen un hort social. Un hort que té un caire social i que, per tant, és utilitzat, per exemple, en aquest cas en l'hort de Càritas, per afavorir la integració d'aquestes persones en estat de vulnerabilitat a la societat i també a nivell d'inserció laboral, no? Fer-los més planer un camí que per ells ja és prou complicat, com és l'accedir a oportunitats laborals o a drets bàsics, com poden ser l'alimentació, la sanitat. Des del projecte no es limiten a ajudar-se entre ells, sinó que sovint, quan hi ha excedent de producció, les verdures i les hortalisses les donen al Banc dels Aliments de Manresa o bé a la xarxa de suport mutu.